Paraules segons el nombre de síl·labes. Classificació. Hi ha 3 tipus: aguda, plana i esdrúixola. L'aguda. Una paraula és aguda si la síl·laba tònica, que és la síl·laba que sona més fort de la paraula, és l'última. Com per exemple tenim camió. Camió té 2 síl·labes, ca i mió. La que sona més fort és mió, que és l'última síl·laba. Llavors és aguda. Paraula plana és que si la síl·laba tònica és la penúltima. Com per exemple tenim cebre. Cebre també té 2 síl·labes. Ce i bra. La que sona més fort també, en aquest cas és ce. I per últim, esdrúixola és si la síl·laba tònica és l'antepenúltima. Com per exemple tenim la mateixa paraula esdrúixola. Si separem esdrúixola per síl·labes ens queda es, dru, xu, la. La que sona més fort és dru, que en aquest cas és l'antepenúltima.